Avui a Alexandria som a la Casa Àsia perquè ens visita el Premi Nobel de Literatura japonès Kenzaburo Oe. Salto Mortal és la primera novel·la que vostè ha escrit després de rebre el Premi Nobel de Literatura l'any 1994. S'hi narra extensament el procés de creació d'una secta. A Japó, gairebé cada família és una família budista, perquè quan va haver-hi un problema en la família, necessitem el budisme, sobretot la saviesa. A partir de la modernització del Japó, el cristianisme va ser considerada com una religió molt justa i gairebé amb 150 anys de història del Japó, el Japó la té assimilada. En el Japó no és molt forta, però els joves, les noies joves i els nois joves necessitaven alguna cosa important, una font espiritual. I aleshores alguns d'ells van ser atrets per una nova religió com la d'Asahara. Els mitjans no són uns mitjans japonesos, sinó que és un periodista americà que els dona els noms en anglès. Patron i guide, patró i guia. És a dir, aquestes persones de la nova religió en realitat no tenen cap identitat japonesa. Són personatges creats i són una mena de punt de la nova religió, però això no pot tenir un nom en japonès. Jo penso que no hi ha cap miracle que guareixi. Jo tinc un fill discapacitat amb una gran malaltia mental, però de cop i volta va començar a escoltar música i ara ell és compositor. Penso que en aquest sentit crec en el miracle, perquè vaig escoltar la seva música, però després vaig pensar, no és un miracle, és molt humà. Quan vaig veure el meu bebè amb una gran discapacitat mental, com a jove, vaig pensar, seré capaç d'acceptar aquesta experiència tan feixuga i tan dura com a escriptor. Això significa que aquesta tragèdia la vaig situar al centre de la meva literatura. I a través de la literatura i a través de la meva vida quotidiana vaig acceptar el meu fill. I tot va començar a partir d'aquí. Fins i tot avui penso que el centre més important de la meva vida i de la meva literatura és el meu fill.